Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Recorda que pots pausar el vídeo tantes vegades com ho necessitis. Comencem. Dictat 24. El gat. El gat. El meu gat dorm tranquil·lament sobre una cadira. Punt i seguit. El meu gat dorm tranquil·lament sobre una cadira. Punt i seguit. Té el pèl molt suau i les potes blanques. Punt i a part. Quan sent un soroll obre els ulls ràpidament. Punt i seguit. Quan sent un soroll obre els ulls ràpidament. Punt i seguit. Després mira al seu voltant i torna a dormir. Punt i a part. Després mira al seu voltant i torna a dormir. Punt i a part. És un gat molt tranquil i carinyós. Punt i final. És un gat molt tranquil i carinyós. Punt i final.